Sortim avui al carrer, les entitats socials, sindicals, culturals i polítiques més importants de Catalunya per dir que els drets socials no es retallen i que el Tribunal Constitucional en aquests moments no fa ni justícia ni garanteix els drets com els drets a l'habitatge i al treball, que és el que hauria de garantir, que és el que reconeix la Constitució espanyola. I per tant, avui serà una mostra clara de la unitat del poble català en defensa dels drets, especialment de les persones més vulnerables. Avui no acaba res, sinó que comença, i per les nostres organitzacions, doncs, la defensa dels drets de les persones ha d'estar per damunt dels debats polítics partidaris i també, evidentment, el reconeixement al Parlament de Catalunya, que és qui ha d'aprovar les lleis, al Congrés de Diputats, que és qui ha d'aprovar les lleis, i el rebuig a un Tribunal Constitucional que fa política en lloc de justícia. Avui és un dia especial per nosaltres, els veïns i les veïnes de Catalunya, perquè portem la veu al carrer, la veu de la queixa, la veu que no s'escolta a determinades institucions, i per tant volem fer un clam fort perquè es pari ja de suspendre allò que és elemental en la nostra societat. Els drets no es poden suspendre, i avui venim al carrer a posar aquest crit perquè s'escolti de tot arreu. Els drets es conquereixen, els drets es garanteixen i els drets es defensen. Els drets no se suspenen. I els drets no se suspenen sobretot quan hi ha una situació de greu pobresa social. Milers i milers de persones avui no tenen els ingressos mínims per viure plenament en societat, i és una pobresa social que té les seves arrels amb la pobresa laboral, amb unes males condicions de treball i amb un atur excessiu i escandalós. Per tant, davant d'aquesta realitat, els governs, les lleis i els tribunals el que han de garantir és els drets socials de les persones. Avui els catalans sortim al carrer per denunciar una vegada més que aquestes lleis ataquen els més desafavorits i que no protegeixen els nostres conciutadans. La cohesió social a Catalunya durant molts anys ha sigut l'obsessió de bona part de la nostra ciutadania, la classe política, les entitats socials, les entitats culturals, cíviques, els partits polítics, els sindicats, i avui en tenim una mostra més. Això no és un fet excepcional, això és la demostració que Catalunya és un poble de lluites compartides, que durant molts anys hem lluitat al carrer per defensar i protegir els nostres drets, i avui una vegada més sortirem al carrer perquè aquest sigui un clam popular. La llei d'emergència habitacional i pobresa energètica no solament és una llei necessària per fer complir un dret a la ciutadania de Catalunya, sinó que ha sigut una referència per molts moviments del conjunt de l'Estat que han vist en aquesta llei un punt important per afegir-se. Per això, per nosaltres i per tots, hem de lluitar per defensar aquesta llei. Tenim la responsabilitat dintre de Catalunya de fer efectius aquests drets que estan recollits a l'Estatut d'Autonomia.